Bon dia, bona tarda. Em presento, sóc l'Anna Cabré, sóc física del clima i oceanògrafa i aquesta és una xerrada que estic fent online a casa. Ara mateix estic a Alemanya, tancada a casa com tots vosaltres. Una xerrada que s'havia de fer a la Casa Groga, justament el 15 d'abril, i com que no podrà ser, doncs la farem online. L'any passat, el novembre del 2019, que ara sembla molt, molt, molt llunyà, me'n vaig anar en una expedició a l'Antàrtida amb 100 dones més. Era l'expedició més gran de dones a l'Antàrtida. Això va ser la culminació d'un programa d'un any de duració, on vam aprendre lideratge, tècniques de comunicació, tot això per construir un món millor. Ens vam trobar a Ushuaia, que està a la punteta sud d'Argentina. Per primera vegada, va ser la primera vegada que ens vam veure totes juntes. I des d'allà vam entrar al vaixell i vam començar a creuar l'oceà Antàrtic. Aquest és l'únic oceà que dona la volta sencera al planeta. I això li dona molta energia, o sigui que normalment està molt ple d'onades, és dels mars més perillosos del món. Nosaltres vam tenir sort. Aquest oceà és responsable parcialment, per mantenir l'Antàrtida freda. Fa com una barrera i fa que l'Antàrtida quedi freda i serveixi de nevera del planeta, ens mantingui a tots fresquets. A més, en aquest oceà és on es formen tots els corrents, o quasi tots els corrents del món, sobretot els molt, molt, molt profuns. I aquests són molt importants perquè s'emporten calor de l'atmosfera cap a dins, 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 fins a 4.000 metres. És un oceà que jo he estudiat amb bastanta profunditat, per tant, estar a sobre va ser molt, molt, molt impressionant. I aquí podeu veure el primer iceberg que vam veure, molt, molt gran. Els primers icebergs que es veuen normalment són els més grans. Penseu que els oceans són els responsables d'estabilitzar el clima terrestre. Què vol dir això? Vol dir que la temperatura entre la nit i el dia no sigui tan diferent, que es pugui viure, per exemple, al nord d'Europa. Els oceans porten calor des dels tròpics fins als pols. I el que és molt, molt important és que amb el canvi climàtic i les emissions de diòxid de carboni, els oceans s'han emportat fins ara el 93% de la calor, d'aquesta calor extra. Vol dir que, bàsicament, els oceans estan mitigant el canvi climàtic, si no seria molt pitjor. I també s'estan emportant diòxid de carboni directament. Una tercera part del diòxid de carboni entra directament als oceans i això és el que crea el que es diu acidificació, que fa que tots els organismes que siguin tipus durs es vagin desgastant. L'Antàrtida, o el trosset d'Antàrtida que vam veure a la península, és un lloc espectacular. No m'esperava gaire menys. Una sensació de fi de món, de desconnexió, perquè estem realment en un altre planeta, lluny de la família, lluny de la feina, amb molt de temps per pensar, per conèixer, curiosament, molta gent i moltes dones que són molt similars amb aquestes ganes de canviar el món, de fer-ho millor i de molta, molta energia, molta connexió, colors, sorolls, tot és diferent, hores i hores per parlar, per reflexionar. I per mi el més fort és el gel. És un país, és un lloc de gel, que fa com sorollets petits, una sensació de calma, però que en qualsevol moment explota i pum, i t'arriba fins a la cara. Res, un lloc impressionant, que et dona moltes, moltes ganes de protegir-lo sempre més, amb una cosa visceral. A l'Antàrtida també tens aquesta sensació de com seria un món lliure d'humans, on els animals estiguessin sols. Evidentment, hi ha turisme a l'Antàrtida, però veus aquests animals super a prop, en un estat molt, molt lliure i molt salvatge, i penses, això, aquí no ha arribat el canvi climàtic. Però, de fet, els pols terrestres s'estan escalfant molt més ràpid que la resta del món. És bastant dramàtic. Ja s'han vist moltes colònies de pingüins desplaçades cap al sud, buscant el fred. També hi ha altres problemes com la sobrepesca,
S'està pescant moltíssim a l'Antàrtida per krill, per exemple, que són gambetes petites que les balenes mengen, les balenes i els pingüins. Tots els animals depenen de krill. I això genera una tristesa bastant gran, perquè dius, fins i tot el lloc on no hi ha humans, en principi, l'estem destrossant. En aquesta expedició, com ja havia dit, vam anar 100 dones, en la majoria científiques, érem oceanògrafes, climatòlogues, metgesses, veterinàries, matemàtiques, enginyeres, però també diplomàtiques i activistes del canvi climàtic. No vam anar a fer ciència, el que vam fer és a unir idees, perquè creiem que tot està relacionadíssim i que el canvi climàtic és un problema que ho engloba tot, ho engloba la salut, engloba les crisis de migracions entre països, guerres, tot el que ens preocupa el dia a dia amb el canvi climàtic serà pitjor. Per tant, tenim aquesta sensació també de que no s'escolta prou a la ciència, no hi ha prou dones en posicions de lideratge, etc, etc. I l'única manera és fer un esforç comú, ajuntar-nos totes. A més, la ciència és un llenguatge comú en molts moments de guerres, o de no entesa entre diferents polítics de diferents països, els científics sempre, sempre, sempre hem col·laborat entre països. Sempre, totes les col·laboracions són internacionals. Sabem que la igualtat de gènere és necessària per construir un món sostenible i just. Una manera de liderar més col·laborativa, posant les persones i el planeta pel davant, i no els beneficis a curt termini, pensant en el futur del planeta a llarg, llarg termini. Amb més diversitat d'opinions i que tothom participi de les solucions. No pot ser que hi hagi moltíssimes dones preparades i educades però que no poden arribar a posicions amb prou influència per canviar el rumb del planeta. Ara estem al mig d'aquesta crisi del coronavirus i la veritat és que és un moment importantíssim perquè estem veient en directe com els països s'entenen o no i com funcionem com a món junt. És una crisi humanitària, no tenim res a celebrar, encara que en aquest cas el canvi climàtic durant un moment deixem a la Terra respirar, no serveix de res això si el preu a pagar és que morin milers de persones o milions. Ho hem de veure com una oportunitat per sortir d'això i construir una normalitat una mica diferent. No una normalitat on cada cop faci més calor, cada cop hi hagi més pobresa o més desigualtat. Una normalitat on cuidem el planeta i on puguem assegurar que d'aquí 100 anys també podem viure al planeta. També és un moment per adonar-nos que nosaltres, com a individuals i societat, tenim un poder molt gran per canviar la situació. En aquest cas, amb el coronavirus, quedar-nos a casa per protegir els més vulnerables i assegurar-nos que el sistema sanitari no col·lapsi. En països amb poques mesures que vinguin del govern, com per exemple els Estats Units, milions de persones han decidit quedar-se a casa, evitant un col·lapse molt més gran. Si això ho apliquem a la crisi climàtica, veurem que nosaltres tenim un poder també molt gran per canviar les coses, sobretot en països rics i privilegiats com el nostre. Podem votar i podem decidir el què i com consumim. Com que sóc mare de dos fills molt petitonets, vaig escriure un conte explicant l'experiència que està il·lustrat per la Mariona Tolosa Cisteré, que és una il·lustradora increïble, i ha estat publicat per Saori Books. Ara mateix el llibre no es pot vendre, però aviat es podrà, quan tot això acabi. I aquí us deixo un trosset del llibre que explica el que jo crec que podem, com podem ensenyar als nens a estimar la naturalesa. Aquí us deixo una mini recopilació d'unes xerrades que vam fer a l'Antàrtida en el projecte Climate Reality. This is really important to me because we need to understand that the current climate crisis is not only affecting the health of our planet, but also the health of our people. To put it very simply, the current climate crisis is a health emergency. Who still uses paper and written materials? Yeah, so do I.
That's how we teach our medical students. But if you consider how many textbooks and paper resources we go through, and every year they just get chucked out or thrown somewhere, that's huge amounts of paper that we're wasting. So 1995, we knew that this was going to start happening. And the current scientific consensus is that globally, fires will increase in frequency, severity, and size. Now, this isn't to say that these storms wouldn't occur without climate change, but what scientists can say now is the environment in which all storms formed has changed from human activities. And the year 2000 was the start of a decade-long millennium drought, so our introduction to agriculture was quite a steep learning curve. We really had little to no rainfall for the first 10 years. And that really sparked my interest in climate change.